Més coses. Talamanca, Es Bòlnau o Port-roig són algunes de les zones del litoral eivissenc més afectades pel fondeig d'embarcacions. La massificació del turisme nàutic està fent malbé la Posidònia. Les àncores arrabassen part de la prateria i li causen forats i la fan retrocedir de dins la mar. El Consell d'Eivissa ja ha encarregat un estudi sobre aquest fenomen per intentar revertir la situació. A més de l'escalfament global, la Posidònia pateix cada vegada més els efectes de la progressiva massificació de fondejos que es produeix al litoral eivissenc. Les àncores l'esclafen i amb el moviment de les embarcacions acaba sent arrencada. Un fet que s'ha repetit i incrementat durant els darrers anys i que ha provocat la seva desaparició a diversos punts. Talamanca, Es Bòlnau o Port-roig en són alguns exemples. És un cercle perfecte que és el produït en un punt central per l'àncora del vaixell, d'acord? I quan gira pel vent el vaixell al voltant de l'àncora, va arrossegant la cadena d'aquesta àncora i va desfent la prateria de Posidònia. Unes clapes que passen a ser ocupades per algues invasores i on la Posidònia difícilment es regenerarà. El Consell d'Eivissa vol posar fi a aquesta situació, per això ha encarregat un estudi sobre fondejos. Consisteix en una diagnosi, una bona cartografia dels fons de tota l'escala refugi d'Eivissa, un estudi de freqüentació, que si tot va bé hauria de començar aquest estiu per a detectar realment els punts més freqüentats, i finalment també una diagnosi amb unes propostes d'actuació. El Consell espera que el govern aprovi la llei de Posidònia i que s'estableixi un procés sancionador que els permeti multar els infractors.